Amb molt de gust, l'espai de nutrició de Ràdio Caldes. Encetem aquí una nova edició de la Molt de Gust, aquest espai de salut i d'alimentació i de nutrició, on la Rosa Maria Espinosa ens posa una mica de llum amb aquests temes tan quotidians com és el menjar, però sí, que a vegades tenim molt desconeixement, oi? Sí, em sembla que hi ha molta informació a l'abast i a vegades també ens embolica una mica la troca, però bé, intentarem desgranar-ho una mica més. Ara ha sortit un anunci a la televisió, que no direm marques ni direm res, però que em va fer pensar en aquests espais de nutrició. És pensar, això la nutricionista ens ho ha d'aclarir. L'anunci proposa que es sopi un bol de cereals, i ja està, de xocolata i amb fibra, perquè així la fibra, diu el text de l'anunci, va fent la seva funció a la nit i llavors et lleves molt bé. Jo vaig pensar, no sé si això nutricionalment deu ser molt correcte. Nutricionalment és deficitari. Oi? Sí. Més o menys pel que aneu explicant en aquest espai de salut em va semblar que... Sí. Bé, de fet, això que deia, no? Que hi ha moltes informacions, molts bombardejos, per una banda, que si la fibra és molt important, sí, però també són importants altres nutrients. Llavors no ens podem centrar només en un tipus de nutrient. Clar, però és fort que un anunci s'orienti així, no? Sí. De fet, tampoc és que enganyi el 100%, perquè tampoc diu mentida, no? La fibra és important i durant la nit farà la seva feina, probablement tindrem regularitat a l'hora d'anar al lavabo, si és aquesta la funció, m'imagino, però no es tracta només de la fibra. Llavors, no diu mentida 100%, però tampoc diu tota la veritat. Molt bé, en tot cas, aquí queda aquest comentari. I avui, Rosa Maria, hem anunciat que parlaríem de la vigorèxia i l'ortorèxia, que són, d'alguna manera, aquestes fòbies, oi? Podríem dir, pel gimnàs i per estar en forma, no sé si seria correcte. Bueno, clar, la seva idea és la d'estar saludables, no? Sí. De tenir salut, però és un concepte de salut que, segons com es miri, no és el més correcte. Doncs, si et sembla, definim exactament què seria cada una d'aquestes coses i després en podem parlar més àmpliament, perquè vigorèxia potser és més conegut, però ortorèxia... Ortorèxia és més nou, perquè la vigorèxia apareix al 93 i l'ortorèxia apareix al 97, o sigui, és més recent. No deixen de ser trastorns de la conducta alimentària, igual que havíem parlat de l'anorèxia nerviosa i de la bulímia, que són més coneguts. La vigorèxia és un trastorn que afecta a les persones que quan es miren al mirall es veuen primes, es veuen poc tonificades a nivell de músculs, i llavors què fan? S'obsessionen amb aquest defecte o aquest suposat defecte que elles veuen, perquè normalment hi ha una distorsió de la imatge corporal, igual que passa amb l'anorèxia nerviosa i la bulímia, que es miren al mirall... I no es veuen tal qual són en realitat. Realment, exacte. Hi ha una distorsió d'aquesta imatge. Llavors, què fan? Solució, anar al gimnàs per muscular-se i, a més acompanyar-ho d'una alimentació que acaba sent totalment desequilibrada. Aquest seria el cas de la vigorèxia. Podríem dir que és una obsessió per l'estètica, per la imatge corporal i estar musculats. Exacte, per la imatge corporal, però lligat a la musculació. Això mateix. No a l'estar prim, com seria el tema de l'anorèxia, no? Que no ho hem de relacionar amb el culturisme. No perquè una persona faci culturisme ha de ser vigorèxic. Són coses diferents. I físicament com es tradueix la vigorèxia? Físicament es tradueix amb un desenvolupament muscular excessiu, perquè aquestes persones van al gimnàs, fan un sobreentrenament, s'hi dediquen pràcticament de forma exclusiva, i clar, elles com que es van mirant al mirall però sempre es veuen primes, no veuen la musculació que van adquirint, cada vegada fan més entrenament i més entrenament, fins a un punt que arriben a una musculació totalment exagerada i desproporcionada amb el que seria la seva complexió normal. En continuarem parlant després. Definim ara, si et sembla, l'ortorèxia per situar-nos una mica... L'ortorèxia no té res a veure amb el gimnàs, però també és un trastorn de la conducta alimentària i també és una obsessió. És una obsessió pel menjar saludable, o allò que es considera menjar saludable. Aquí aniríem una altra vegada aquell bombardeig d'idees, d'informació que se'ns dona d'allò que és saludable,
però aquelles veritats a mitges. Però això podria ser, no sé, pregunto, molt subjectiu, no? Perquè cadascú pot agafar una idea del que és saludable i fins i tot anar canviant. Sí, però si ens centrem en el que els nutricionistes o els metges podrien dir del que és realment saludable a nivell d'alimentació, que no és més que una dieta equilibrada, que ja n'hem parlat moltes vegades aquí, i una dieta equilibrada doncs engloba allò, aquells 5 àpats al dia, amb els 6 grups d'aliments que tantes vegades hem mencionat. I les persones ortorèxiques? Les persones ortorèxiques creuen que els aliments saludables són aquells que són biològics, ara que està tan de moda l'agricultura biològica, doncs només són saludables aquest tipus d'aliments, i tots aquells aliments que han passat per la indústria alimentària són artificials, pel simple fet d'haver passat per la indústria. Si contenen, a més additius, conservants, colorants, ja no diguem, encara són molt més artificials. Llavors descarten tot aquest tipus d'aliments de la seva alimentació, els eliminen. De fet, arriben a eliminar fins i tot grups d'aliments que són molt necessaris, com pot ser la carn, perquè conté greixos i el greix es diu molt que és dolent, llavors s'elimina de l'alimentació. Els greixos, oli d'oliva, mantegues, etc., també s'eliminen de l'alimentació. És a dir, que arribaríem igualment a una alimentació desequilibrada. És a dir, que seria, per entendre'ns, com una dieta equilibrada, però excessivament estricta fins al punt de que ja no ho és, d'equilibrada. Exacte, no és gens equilibrada. És un concepte totalment erroni d'allò que és saludable. Llavors, bé, el tema de biològics, no biològics, també ho podríem abordar algun dia. No vull dir que no siguin saludables, evidentment, potser contenen una mica més de nutrients que aquelles verdures on s'hi ha posat pesticides o se'ls ha fet algun tractament. Home, això crec que sí que és indubtable, i també potser a nivell, no sé, vitamínic i tot. Sí, també. Sí, això que comentava, no? A nivell de nutricional, el sabor, molt millor. Però no vol dir que per recórrer una alimentació equilibrada i saludable només s'hagi de recórrer a aquest tipus d'aliments. És a dir, amb aliments que no sigui, amb agricultura que no sigui biològica també es pot aconseguir una alimentació equilibrada. De fet, crec que hem de donar les gràcies al progrés i a la tecnologia alimentària per tot el ventall de possibilitats i millores que ens ha ofertat a nivell fins i tot de seguretat alimentària i d'higiene, que en altres èpoques no teníem i portàvem problemes de salut que podien arribar a ser mortals. Per tant, jo crec que no hem d'estigmatitzar tant la tecnologia i l'avanç amb indústria alimentària. De tota manera, suposo que les persones que agafen aquesta opció, parlo d'opció i no d'obsessió, sí que està una mica en la línia no dels avantatges que ha ofert la indústria, sinó al revés, dels inconvenients que ha ofert la indústria i sobretot les persones sense escrúpols que a vegades hi ha darrere d'aquestes indústries. Sí. Parlo pensant precisament en aquests 2 morts que hi ha hagut a la Xina, dues nenes o nens petits amb aquesta adulteració que es va posar a la llet, d'alguna manera sabent que s'hi posava perquè sembla que es volia ser una llet més proteínica o alguna cosa així, no? I clar... Sí, de fet, el progrés també moltes vegades, com que encara no sabem quins seran els efectes posteriors, doncs comporten conseqüències, no? Però de fet, a veure, no vivim a la Xina, ni vivim al Japó, ni vivim en un altre país, vivim a Espanya i vivim a la Comunitat Europea, amb la qual cosa sabem que tenim tot un recolzament legislatiu que ens assegura que podem estar tranquils a l'hora de triar aliments de la indústria alimentària. A veure, també hem de ser raonables. Anem a allò que coneixem i que ens aporta seguretat. No anem a allò que ens diu no sé qui que coneixem, que ho ha tastat i que pot estar bé i que ho ha vist en una revista que potser no és massa fiable. Clar, documentem-nos bé, informem-nos bé i un cop tinguem elements podem tenir un criteri propi.